L'atenció a les víctimes de violència de gènere i les polítiques d'igualtat s'enduen bona part de l'increment del pressupost del Departament de Presidència del Consell de Mallorca per al 2020. Gestionarà més de 9 milions d'euros, 3,4 milions més que l'any anterior. S'hi crearan dos nous serveis d'atenció psicològica, un destinat a víctimes d'agressions sexuals i l'altre per a joves i adolescents. També s'ampliarà de 5 a 7 els punts d'informació jurídica a dones i es posarà en marxa un nou programa d'habitatge per a les víctimes. Els comptes preveuen ampliar les ajudes destinades a les víctimes i les partides per ajuntaments i entitats. Ajudes directes a dones víctimes, augment d'oficines i atenció psicològica en nous grups d'atenció, joves i dones que han patit abusos sexuals o assetjament sexual, i atenció jurídica a més pobles de Mallorca.